els de format, per al Sergi, el Miguel, el Hamza i jo, que em dic Mònica. The birds. Els ocells presentaran els meus amics, la Mònica i el Hamza presentaran les característiques que tenen els ocells. Have two legs. Els ocells tenen dos potes. Have warm blood. Els ocells tenen sang calenta. Lay eggs. Have feathers. Tenen plomes. I ja ens hem contat tots dels birds. Bye bye. Bye bye. Bye.